Hola patapums, què tal? Hoy os vinc en un vídeo una miqueta diferent de lo que va a ser el canal, pero oye, ¿por qué no? Why not? N'hi ha que fer coses noves, no? N'hi ha que renovar-se. Doncs avui us porte com una espècie de tutorial, que realment no és un tutorial, és un procés de creació d'un layout en la tècnica scrapbooking. I el layout en qüestió és este. ¡Tadam! Espero que vos agrade molt el vídeo i que si vos dona alguna idea, genial. I si teniu alguna suggerència de com millorar algun aspecte, sempre és benvingut. Així que, endavant! Bé, a partir d'ara tindreu esta veu en off, meua, perquè d'aquí va a ser, si no. Bueno, el que estic fent ara és que he agafat un full d'aquarel·la i l'he retallat al tamany ai, ara diré jo la paraula, del marc, que és un marc d'Ikea, val? Això l'he retallat en el tamany adient per al marc. I el que he fet primer que tot ha sigut fer-li una capa per tota la superfície d'aigua, que això facilitarà que, com veieu, que les aquarel·les estiguen més humides, estiguen més líquides i que es barregen tots els colors. Estic fent com una espècie de núvol de l'arc de Sant Martí. Sempre m'agrada molt utilitzar tots els colors possibles, barrejar-los i crear eixe núvol de colors. Ara és quan comença l'odissea de triar el paper que més bé li anirà o les combinacions de paper que més t'agraden. Jo, com veieu, tinc una caixa en retalls, he estat mirant i remirant i m'he donat compte que me feia gràcia de zigzags groguet, m'ha fet molta gràcia, i m'han fet gràcia dos coses més. El paper que estava al principi d'estrelletes, que està com trencat, m'agradava l'efecte de trencat, i després este paper. I dic, vaig a fer un combi. I m'ha sabut molt mal perquè el full el tenia nou. Però és el que hi ha, i l'escrapbooking és això. L'escrapbooking és deixar-se anar, crear, combinar, experimentar, i crec que per això m'agrada tant, perquè tens total llibertat per a fer el que vulguis. Bueno, el scrap també el que té és que no pares de combinar i provar i tal, i fins que no estàs del tot segura no has d'enganxar res. Veieu la madereta esta que posa juntos? És molt xula, perquè me la van regalar en la tenda de Kimidori, quan me vaig comprar l'altre dia la prestatgeria per als fulls, i la veritat és que m'ha anat genial per a crear este layout. Així tinc una caixeta en die cuts, estava intentant donar-li un altre toc perquè ho veig molt soso, però no n'hi havia manera. Llavors dic, vaig a fer-li unes banderoles, que a mi m'encanten les banderoles, és a dir, jo crec que tots els dies de l'any haurien d'haver banderoles pels carrers per adornar-los. En Alginet, quan són festes, decoren de banderoles de colors els carrers, el carrer principal, que és el carrer Major, i li dona una vida. Per això jo vull banderoles en el meu layout. I malauradament li he estat donant voltes i voltes, com veieu així, són massa grans, ara les faig més xicotetes, després no m'acaba de convèncer com queda, després intente ficar-les totes i no n'hi ha manera. I les banderoles decidisc... no, mira, així encara intente crear alguna més. No, però ja us dic jo que al final les banderoles se queden en un costat. Ara ja arriba el moment d'enganxar els fulls, d'enganxar la foto, de tornar a provar com m'agrada més. Al final li dono la volta i bé, mira,
poquet a poquet va creant ahí un allau, però encara ho veig soso. I torna a intentar a donar-li un toc que jo crec que en esta... no sé com es diu el paperet este. És el típic paperet que van en les magdalenes, en les coques, però per a manualitats. Bueno, ja ho veieu. Li dona un toc ahí, pam, que crec que li queda prou bé. Enganxe la foto en cinta de doble cara, perquè si l'enganxe en la cola se me pot arrugar el paper de fotografia. Llavors opte per la cinta de doble cara. I així el que he fet és agarrar un punxo i en la cola anar ficant-li puntetes de cola. I així perfectament es quedarà enganxat en el paper fotogràfic. Ara sí, li dono un toc fent, no sé, puntejat, gotetes, esguitant, que m'encanta este verb, esguitant els colors que més m'agraden i, bueno, crec que li dona un toc. Encara ho veig soso, encara jo li hagué ficat més coses, però és que és el meu primer layout i no volia fastidiar-la. I ara ja sí, el toc de les papallones, que crec que és un toc que li dona un poquet de màgia, un poquet de... no sé, m'encanten les papallones, és algo que sempre m'han cridat l'atenció. Ja arriba el moment de muntar el layout en el marc d'IKEA. Així que això és tot, patapunks. Com sempre, espero que vos hagi agradat. Feu-li m'agrada si vos ha agradat, compartiu-lo, comenteu i sobretot, si vos agrada el contingut de Patapum Pam Pam o del canal Teresa Patapum, subscriviu-vos per donar suport i continuar creant esta màgia musical entre tots. Oh! I no res, fins el pròxim vídeo. Adeu, Patapum! Ai, no se veu la samarreta. És invencible.